una indisposició no li ha permetit estar sin nosaltres. Jo desitge que Txelo es posi bé, que mai més torno a caure dolenta de la que ha caigut dolenta i que mai més en la vida ningú en Penyíscola sofrís aquesta malaltia. Jo vaig comprometre en ella que faria el possible perquè ningú mai més en la vida la patia. Envoltat d'unes persones que van decidir acompanyar-me en aquell moment. Alguns eren membres de la candidatura i altres eren persones que van apostar fermament per un partit que sabien que no anava a guanyar, però que anava a fer tot el possible i anava a defensar els interessos dels penyiscolans. En ells, aquella primera candidatura que vaig encapçalar jo fa 4 anys, i a totes les persones que van col·laborar, els vull donar les gràcies perquè avui estem així gràcies a l'esforç que han fet ells. Hemos hecho una candidatura confeccionada, no os lo puedo ocultar, y puedo decirlo bien alto, pensada para que el día 22 de mayo asuma la responsabilidad de dirigir las riendas del pueblo de Peñíscola, de gobernar Peñíscola, de gobernaros a vosotros, de gobernar con vosotros. No tenemos en este momento miedo a nada ni a nadie. Y lo mejor del caso es que quien tenía que saberlo es consciente que en este momento los socialistas peñiscolanos no tienen miedo a nada ni a nadie. Y a lo que menos miedo tenemos es asumir la responsabilidad de llevar a este pueblo al progreso de verdad, al real, no al ficticio que algunos inventan para poder justificar lo que no hacen. No vamos a seguir consintiendo que en Peñíscola se utilice el nombre de Peñíscola y el nombre de peñiscolanos patrimonializado por un partido político. Lamentablemente ya sabéis todos que aquí cuando se habla de ser peñiscolano es sinónimo de ser del Partido Popular. No. En Peñíscola convivimos gentes de derechas y gentes de izquierdas. Gentes del PSOE, gentes del PP, gentes de izquierda republicana, gentes del Partido Comunista, todos. Y tiene que haber un gobierno en el ayuntamiento que garantice la libertad de cualquier peñiscolano para poder llevar a cabo su militancia política, su ideología, sin ningún tipo de problema, sin ningún tipo de coacción, sin ninguna persecución y sobre todo, sin miedo a que nadie juegue con su vida privada cuando decide optar por una forma de vivir y de actuar y de pensar diferente a la del Partido Popular. En pleno siglo XXI, ya sabéis, olvidando de lo más importante, allò que fa que els projectes i les ambicions justes de fer un poble gran i millor quede garantit. I és el respecte a la convivència democràtica, el respecte a les idees i, sobretot, el respecte a la dignitat humana. No sabeu vosaltres, penyiscolans, ciutadans del meu poble, no sabeu vosaltres lo important que és el respecte a la dignitat per poder assolir aquestes necessitats que ara trobem a faltar en el poble, aquests compromisos que algú va adquirir en el seu moment i no ha complit i nosaltres els portarem a cap. No sabeu quina falta fa creure en la dignitat humana per poder tindre la depuradora, el centre de salut, la carretera d'accessos, els aparcaments, un casco antic. Si ens falla la dignitat no aconseguirem absolutament res. I l'Ajuntament deu de vetllar per la tercera edat. No és suficient fer un dinar a l'Edén una volta a l'any quan són les festes per quedar bé els jubilats. No és suficient tindre un hogar del jubilat que ara se comparteix en altres activitats. El que fa falta és tindre tot el servei que necessiten els nostres jubilats perquè ells ho han guanyat al seu abast i que puguen tindre un centre de jubilats on es velen per la seva salut, les seues inquietuds, les seues aspiracions i el seu futur, perquè els jubilats sí que tenen molt de futur si ajudem a que tinguin des de l'Ajuntament, la gent del poble, en el respecte i sobretot no en paraules, en fets. Caes, Castell, tot el que s'ha fet per impedir que entri gent, per tot el contrari, perquè vingui. I tenim-la en tota la llibertat del món, però sobretot perquè els discapacitats hi ha parts del nostre poble que no poden visitar-les,
també ho tinc, que ens pugui acompanyar. Anem a recolzar el món de la cultura assolint una premissa fonamental. La cultura no està al servei de qui mana. El que governa té que estar al servei de la cultura perquè es pugui desenvolupar com demana. Apoyarem sense cap tipus de reparo a totes les entitats culturals de Peníscola que treballen pel bé cultural d'aquest poble. Danses, moros i cristians, banda de música, evidentment que treballarem per ells. I no ho farem, volem figurar, penjar-nos la medalla. Volem sentir-nos satisfets de que gràcies, a més de tot, de l'apoyo que li donéssim els peñiscolans per mig del seu equip de govern. Queremos que en Peñíscola exista una ordenanza de participación ciudadana que garantice la plena participación de los vecinos de Peñíscola, de los ciudadanos peñiscolanos, en todas las decisiones del ayuntamiento. Esa es la mejor manera de garantizar una gestión transparente y efectiva de la que tan faltos estamos. Pero claro, mientras yo quiero que las asociaciones peñiscolanas, las entidades peñiscolanas trabajen junto con el ayuntamiento, la razón, la discusión y la negociación. Y yo con eso sí que me garantizo aquí, delante de vosotros, que obtendremos que se arregle el tema de la costa norte, que obtengamos de alguna forma el centro de estudios y que no volvamos a hacer el ridículo frente a Madrid. Porque os digo una cosa, si el alcalde se queja de que no le hacen caso y no se le respeta, quizá el problema es que el alcalde que tenemos no se hace de respetar. Y eso hay que acabarlo. Dignidad, respeto. Y con dignidad y respeto y ganas de un buen proyecto conseguiremos las piscinas, la difusora, los hospitales y todo aquello que nos propongamos. Daos cuenta, facilísimo, lo conseguiremos. Nos costará dinero, nos costará esfuerzo, a veces nos costará hasta salud, pero lo conseguiremos. Pero si no aplicamos las premisas de respeto, de dignidad y de transparencia, no haremos absolutamente nada.